Serà companys i companyes de suport en temes de lleure. Som en Joan Maria Comas. Som la Núria. I altres companys i companyes de suport en temes laborals. Som Adeu. Som l'Anna. Soc l'Àngel. I la Raquel. Què fem els companys i els companys del suport? Ajudar a les persones. Aconsellar les altres persones. Explicar les experiències al que necessitin. I tot això que ho fem, Hem fet un curs i ens hem format per ser bons companys i companyes de suport. Sabem escoltar. som persones amb qui pots confiar. Ens sabem posar al lloc dels altres. Respectant a tothom. Tenim moltes ganes de conèixer!